Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. PSOE i Més Gandia revalidaran el pacte dels Serpis. La tradició del Corpus continua viva a Villalonga. S'acosta la data marcada en el calendari per a conformar les noves corporacions locals de la legislatura 2023-2027. El proper dissabte, 10 de juny, els diferents ajuntaments de la Safor passaran a tindre nous representants públics i durant aquests dies s'estan establint pactes polítics per a possibilitar l'organització de governs locals. És el cas de Gandia, on l'alcaldable socialista José Manuel Prieto s'ha reunit ja amb totes les formacions. Prieto parla de conformar un nou govern local fort i estable, el que, llegint entre línies, significa que sí hi haurà pacte amb les dues regidores de Més Gandia. La vicealcaldessa en funcions i representant de Més Gandia, Alicia Izquierdo, expressava també que existís voluntat de tindre un acord amb els socialistes per a conformar el nou govern local. Hi havia una voluntat per part de les dues parts de crear un govern i seguir tenint un govern progressista a la ciutat de Gandia. Nosaltres pensem que si la voluntat és conformar govern, el més normal, el més natural i el més tranquil és que el dia de la investidura s'arribi ja amb la conformació del govern en la seva totalitat. Pel que fa a l'alcaldable i representant del Partit Popular, Juan Carlos Moragues, demanava a Prieto valentia per a governar amb els seus 12 regidors, amb suports puntuals dels populars. Que tinga valentia, que governi en solitari, que no se reedite el pacte dels Serpis, perquè l'altre partit, Més Gandia, és un quatipartit, composat per Podemos, Compromís, Esquerra Unida al País Valencià i els Verds del País Valencià, que governi en solitari i que té la mà tendida del Partit Popular per arribar a molts acords i pactes. Que no serà el Partit Socialista qui doni una alcaldia al Partit Popular. Així de contundent es mostrava l'alcaldable pel Partit Socialista de Tavernes, Lara Romero, sobre la possibilitat que el pacte d'esquerres es consolide i aconseguís que en el govern de la localitat PSPB, Compromís i Esquerra Unida. La líder socialista insistia en la necessitat de sumar un govern de progrés. Lara Romero explicava que és necessari un pacte homogeni sense necessitat de tindre en compte el nombre de regidors aconseguits per cada partit i recalcava que el PSPB té la humilitat suficient com per a prioritzar els projectes de cada partit que puguen millorar la ciutat i on el focus siguin les persones. Afegia la socialista que hi ha bona sintonia i ara és moment d'asseure's en calma per aconseguir acords. Al final és que ells des de les seues assemblees deixen clares les seues circumstàncies i després, doncs, des d'aquesta reflexió, no? Aquest espai de reflexió que s'han de permetre, com tots i totes, ja ens sentem des de la calma i la tranquil·litat a dialogar i a arribar a punts que es projecten després en aquest pla, no? Que necessita Tavernes de millorar la ciutat i sobretot centrar-nos en el focus que ens importa, que són les persones. Dos gandians estaran al capdavant de les llistes del PSPB-PSOE el pròxim 23 de juliol. Com ells avançàvem el dimecres, a les eleccions generals concorrerà com a número 1 al Congrés dels Diputats l'exalcaldessa de Gandia i ministra de Ciència i Innovació Diana Morant i ahir els socialistes confirmaven de 1 pel Senat Alfred Boix. El Comitè Executiu Nacional del PSPB ratificava ahir la proposta del provincial perquè Diana Morant siga la veu dels socialistes valencians en el Congrés dels Diputats la pròxima legislatura, alhora que nomenava Alfred Boix per a encapçalar la candidatura al Senat. Esta última legislatura, Boix ha sigut secretari autonòmic de Promoció Institucional, Comunicació i Prospectiva, mentre que en anys anteriors ha sigut diputat provincial en les Corts Valencianes i també en el Congrés, a més de regidor a l'Ajuntament de Gandia de 1991 a 2011. Així doncs, amb Diana Morant i Alfred Boix, Gandia pren el poder en el Partit Socialista de cara a les eleccions generals del pròxim 23 de juliol. A
Abans de tindre a les fideuàes cuinant-se en el moll dels Borja, els participants en el concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia havien d'enfrontar-se al postre elaborat a base de taronja. Eixa primera part del concurs tenia lloc en l'Hotel Bairén per allò de tindre una temperatura ambient més adequada per a que els postres mantingueren la seva forma i no s'estropejaren amb tanta calor. Els cuiners i xefs demostraren la seva creativitat perquè, a més de lo bons que suposem estarien els postres, les formes eren més que sorprenents. Finalment, el premi al millor postre de taronja va ser per al restaurant Juguem des del Japó. El jurat ho va tindre més que complicat. Els membres, que havien de tastar i valorar els postres, estava presidit per Paco Torreblanca, millor pastelero del món del 2022. Siempre que se va a un concurso de estos, se va con toda la ilusión, se va con todo el esfuerzo, indudablemente se quiere hacerlo mejor, y yo a veces digo que eso de querer hacerlo mejor a veces es lo que le complica la vida, el querer quedar, hacer lo que no están acostumbrados a hacer. Pero bueno, es un momento de que se crean cosas nuevas, hay ideas nuevas, que también es muy positivo para los postres, para que no se queden estancados. Isis Cendra ha elaborat per tercer any la tradicional catifa confeccionada a Marena en la capella de la Mare de Déu de la Font, en Villalonga. Tota una tradició que arriba cada any amb la festivitat del Corpus Christi a la localitat de Villalonga. Isis ha fet un treball fora del seu horari laboral i que des d'avui es pot visitar. Estarà en la capella durant uns 15 dies. Arena és l'únic material utilitzat per a formar esta obra d'art sobre la superfície central de la capella. I una vegada dipositada l'arena, va dibuixant-se el motiu amb pintures naturals. Un treball minuciós i que ha de fer-se amb molta cura per a no estropejar el disseny. El motiu d'enguany està centrat en el centenari de la coronació de la Mare de Déu dels Desemparats. L'autora ens comentava que s'ha volgut aprofitar este centenari i més quan la Verge ha estat visitant diferents poblacions i Villalonga ha volgut retre l'homenatge amb esta catifa d'arena de la capella de la Mare de Déu de la Font en Villalonga. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.